preguntar a la Rodamons i per casualitat ens hem trobat un. Hola, què tal? Hola, Com et dius? Elias. Quants anys tens? 56. I fa quants que toques la guitarra? Fa molts, molts. No saps quants exactes. No, fa molts. I per què vas començar? No me'n recordo. I on vius? Allà, Sota el pont? sí, allà mateix. I amb qui vius? Tens família? Sí. Qui són la teva família? La meva dona i els meus fills. Ah, i ets feliç aquí? Sí, És la teva vida somiada? sí. Bueno, doncs això és tot, que vagi bé. Moltes gràcies. De res. Vols dir adéu? Adéu.